Bé, primer de tot, ens acabem d'assabentar que han detingut militants d'arran, tot el suport a les nostres companyes i estem a l'espera de saber què és el que ha passat, però en tot cas ens sumarem a totes les convocatòries de solidaritat i de demanda de posar en llibertat que ara mateix s'estan convocant. Dit això, avui la CUP hem registrat una proposició de llei sobre l'efectivitat del dret a l'avortament. És la mateixa proposició de llei que ja vam registrar la legislatura passada fa mig any i que no vam poder debatre perquè es van convocar eleccions anticipades. Nosaltres partim de la premissa que necessitem una llei catalana de l'avortament perquè la llei espanyola del 2023, malgrat haver estat aprovada pel govern més progressista de la història, continua mantenint tant la penalització com els terminis, i la llei catalana de l'avortament ens ha de permetre anar més enllà d'aquesta llei espanyola i aconseguir 3 grans avenços que per nosaltres són imprescindibles. D'una banda, treure l'avortament del Codi Penal, d'altra banda, acabar amb els terminis i, en tercer lloc, acabar amb l'objecció de consciència. Per què considerem que això és clau? Doncs perquè mantenir l'avortament dins del Codi Penal exposa dones i professionals que interrompin voluntàriament l'embaràs al marge de la llei a ser sancionades amb multes o fins i tot en presó. En segon lloc, perquè considerem que limitar l'accés a l'avortament amb condicionants aliens a la voluntat de les dones, com ho són els límits de les setmanes 14 i 22, atempta contra el dret a la reproducció i a la maternitat lliurement decidides, o bé tenim una maternitat lliurement decidida amb possibilitat d'interrompre l'embaràs en tot moment, o bé tenim una maternitat decidida amb una llibertat parcial. I, en tercer lloc, si l'avortament està regulat com una pràctica sanitària més, si es prioritza la garantia del dret a la salut i si es posen al centre a les usuàries i no a les professionals, com fan, per exemple, a Suècia, acceptar treballar a la xarxa sanitària pública implica acceptar prestar tots els serveis. I si hi ha una llei d'efectivitat de l'avortament, s'ha de poder prestar aquest servei. Si no s'està disposat, doncs sempre es pot anar a exercir a la privada. La qüestió, per nosaltres, és entendre l'avortament com una pràctica més, com una pràctica sanitària més, que ha de ser possible en el marc de la salut sexual i reproductiva de les dones. Recordem que avui en dia les dones continuen marxant fora de l'estat espanyol per poder avortar un cop passen els terminis legals que hi ha en aquest estat. Només a l'Hospital Universitari de Brussel·les s'atenen cada any un centenar de dones provinents de l'estat espanyol que hi van per poder interrompre el seu embaràs passades la setmana 22. I hi ha exemples exitosos de fa més de 30 anys de despenalització i de lleis sense plaços, com és el cas del Canadà, que té una legislació que contempla l'avortament com un dret i no planteja plaços temporals per poder-hi accedir. Hi ha aquests exemples que demostren que no impliquen majors taxes d'avortament i que demostren que l'edat gestacional mitjana en el moment de l'avortament disminueix precisament a mesura que augmenta l'accés o l'accessibilitat en aquests serveis. Per tot això, nosaltres hem elaborat aquesta proposició de llei. Ho hem fet comptant amb l'expertesa de l'advocada penalista i activista pels drets humans Laia Serra i, per descomptat, la vam elaborar conjuntament amb l'Associació pels Drets Sexuals i Reproductius, que és l'entitat feminista de referència en la matèria, i confiem, a més, que aquesta proposta ajudi a divulgar, a difondre tots els plantejaments que aquesta entitat porta anys defensant. Per últim, ja sabem qui té les competències, ja sabem en quin marc està regulat el dret a interrompre voluntàriament el nostre embaràs. És una proposició de llei que el que planteja és que sigui l'estat espanyol qui modifiqui la seva normativa per fer-la compatible amb la nostra llei. Una llei més avançada, una llei més avançada en termes legals, però també, sobretot, en termes conceptuals, perquè incorpora tots els avenços que hi ha en la matèria i, en definitiva, una llei que és més garantista amb els nostres drets. A partir d'aquí, si teniu preguntes sobre aquesta proposició de llei o d'altres qüestions, doncs estem a la vostra disposició. Miri, som plenament conscients de quina és l'aritmètica actual al Parlament.
Però nosaltres igualment partim de la premissa que la societat catalana sempre s'ha mostrat molt més avançada, molt més oberta, molt més garantista en matèria de drets. Vam ser pioneres aquí al Parlament a l'hora de legislar contra la violència masclista, a l'hora d'erradicar la violència masclista des de l'àmbit institucional o legal. Vam ser pioneres també quan vam parlar d'eutanàsia i volem ser pioneres també a l'hora de parlar de drets sexuals i reproductius i concretament del dret a l'avortament. Per tant, aquí, tal com plantegem aquesta llei, que ho he explicat abans, nosaltres partim de la premissa que el marc legal estatal, a part de no garantir l'efectivitat a l'avortament, està lluny dels darrers avenços conceptuals i legals i, per tant, el que fem és instar l'estat espanyol a que modifiqui la seva pròpia legislació. Aquí, les formacions polítiques tenen perfectament marge per poder debatre exclusivament sobre el contingut, no sobre la forma o un debat competencial, que són qüestions que es van posar sobre la taula en el marc de la legislatura passada quan debatíem sobre aquesta qüestió. De fet, tant el PSC com els comuns, la legislatura passada, van evitar parlar del contingut i simplement es van quedar en la qüestió de qui tenia les competències i qui havia de legislar. Tal com plantegem aquesta proposició de llei, aquesta qüestió queda resolta. Per tant, anem a parlar del què. Anem a parlar de si veritablement volem garantir el dret a l'avortament de les dones, si volem eliminar aquests terminis que condicionen la nostra voluntat, si volem eliminar aquesta penalització i si volem imitar aquelles legislacions molt més avançades, molt més garantistes i que demostren que realment no hi ha més avortaments i que tampoc augmenta l'edat gestacional al moment de l'avortament, si volem anar cap a aquesta direcció més garantista, en un moment en què l'ultradret ha posat en el punt de mira els nostres drets sexuals i reproductius, volem respondre doblant l'ofensiva o volem replegar-nos? Per tant, no hi ha excuses. Tant el PSC com els comuns hauran de debatre sobre el què, sobre el contingut, sobre si volem garantir drets, i no podran acollir-se a un debat de forma. I veurem què passa amb Esquerra Republicana i amb Junts per Catalunya. Confiem que mantinguin el seu posicionament de la legislatura passada. I en qüestió d'objecció de consciència. Miri, nosaltres partim de la premissa que si l'avortament, com deia abans, si l'avortament està regulat com una pràctica sanitària més, s'ha de poder prestar com un servei que la llei contempla. El que no pot ser és que des del sistema sanitari públic se'ns faci el seguiment de tot el nostre embaràs, però després no es garanteixi que puguem interrompre aquest embaràs. No es pot fer una part de la feina i l'altra no. Si algú vol fer només una part de la feina, que se'n vagi a la privada. I el que per descomptat no pot ser és que a dia d'avui hi hagi constància que hi ha hospitals de la xarxa d'aprovisionament públic que tenen directrius com a hospital de no practicar interrupcions voluntàries de l'embaràs que s'estan proveint ara mateix, que s'estan finançant amb diners públics. Això ja ho vam debatre també àmpliament la legislatura passada, i tornarem a reclamar que això que se li posi punt i final amb aquest tipus d'objecció de consciència emparades amb mandats dels propis hospitals directament. Però sí, el reglament aquest i el llistat ens sembla insuficient. La Constitució espanyola contempla, i amb això acabo, contempla l'objecció de consciència, però no determina en quins casos es pot practicar aquesta objecció de consciència. I resulta que només s'incorporen en el cas de l'avortament o de l'eutanàsia, que és on l'Església hi vol posar cullerada. Doncs nosaltres el que diem és, home, l'objecció de consciència per què no s'introdueix a l'hora de dictar desnonaments, per exemple? Per què no contemplem l'objecció de consciència aquí?